Bon dia, bon divendres una vegada més, una setmana més a la cuina de confinament amb en Miquel Calent. Aquesta setmana crec que mos has fet contents a la majoria de mallorquins que te seguim. Miquel, aquests tres dolços tan fàcils i tan bons que semblen ser. Benvingut una altra vegada més. Ben trobat. La veritat és que ha despertat interès, com a mínim ha hagut moltíssima gent, no podrem contestar totes aquestes preguntes que ens han fetes, perquè ha estat... La veritat és que la cosa està sent exponencial, estic molt content, perquè sabeu que la gent té molt a demanar. Jo totes les preguntes que no contesto aquí intentaré contestar-les per correu, però bé, hi ha moltíssima gent que s'interessa. I sabeu que sou molt llepels. Tu ets llepel, Joana? Ja molt. Podria viure des dolç i de sucre. I de segur que n'hi ha molt com tu, perquè això que fas amb dolç ha posat contenta molta gent. Sí. I doncs, si vols, començar amb les preguntes que tenim, ja que anem per feina, ja que en tenim moltes avui. Molt bé. Amb les preguntes referides a la recepta que acabem de veure, recordant que ara per YouTube de Mallorca Literària hem vist les 3 receptes, la coca, facilíssima, la llet en crostres i què més? I el mousse de xocolata. La primera pregunta diu, la meva filla és celíaca, pots donar alternatives als postres? Sí, hi ha moltíssima gent que sabeu que té intoleràncies alimentàries, molta gent ens escriu en diferents. Primer de tot, referent a les fàcils, en aquest cas concret, les receptes d'avui, la meva primícia, a banda de que siguin bones, ha estat això, que siguin fàcils i que els ingredients els puguem trobar d'una manera molt habitual. No he anat a donar-li gens la volta ni tal vegada a cercar uns objectius molt alts, sinó que siguin bon producte, bons i fàcils. Responent a la primera pregunta, de les 3 elaboracions, l'única que té problemes és la coca i, evidentment, quan feim la coca amb blat, la crema o la llet en crostes ja la té. Seria molt fàcil. En el cas d'aquesta recepta d'avui, que du 250 grams de farina, en el cas d'un celíac, la substituiríem per 275 grams de farina d'ametlla, per exemple, i tindríem una cosa semblant a un gató, però ja estaria. Vull dir, en el cas d'aquest, després, evidentment, podríem utilitzar el gató per fer la crema, perquè utilitzam midó de blat de les Indis, és a dir, és conegut per maicena, tothom li diu maicena, i el mousse no té problema perquè només du làctids i ou. Per tant, en el cas dels celíacs no hauria més problema. Vaig estar tentat de fer-la amb farina, de fet utilitzo molta d'ametlla perquè cada dia hi ha més gent que no menja gluten i és una coca que m'encanta. De fet, aquesta mateixa versió que vos he feta, substituint 250 grams de farina de blat per 275 de farina d'ametlla, és infinitament millor. I jo recomano fer-la i a més, no menjareu gluten si no en voleu menjar, però després vaig dir, bé, faré la de farina, que és allò que tothom té que seva, però jo vos recomano molt més per qüestió de gust i per qüestió de passar gust de menjar una coca, fer-se de farina d'ametlla. I, a més, no té gluten. I és igual de fàcil. Molt bé. Una recepta de mousse de xocolata blanca, que demanen. Aquesta deu estar qualcú que ha sentit a la meva filla. Hi ha moltíssimes maneres de fer mousse. Nosaltres avui hem triat la més antiga i tal vegada la més lleugera. Després se pot fer damunt una crema inglesa, que és qualque cosa semblant a aquesta crema que hem feta, i una altra, la més habitual i per mi la pitjor i més feixuga, que la majoria de gent els fa damunt nata. A mi les mousses de nata me resulten molt pesades i no m'agraden personalment. Però en xocolata blanca, per exemple, en les mides que hem donat avui, que els puc repetir, si qualcú no ha vist els vídeos, i nosaltres avui hem fet un mousse de xocolata negra amb 3 blancs d'ous, 200 grams de sucre, 120 grams d'aigua, 250 grams de xocolata negra de molt alt percentatge, perquè per coure el blanc d'ou has de mesclar bastant de sucre, per tant, hi poso una xocolata molt amarga, i després 250 grams de mantega.
Per fer la xocolata blanca, allò que faríem seria llevar 50 grams de sucre i posar 300 grams de xocolata blanca i només 200 grams de mantega, perquè la xocolata blanca, com que té només mantega de cacau, és bastant més greixosa i si no seria molt pesada. Així que és així. I ho podríem sempre anar jugant. El greix és necessari per tenir untura dins la boca, però si, per exemple, féssim una mousse de fraules o de fruita o qualsevol cosa d'aquestes, allò que sí que seria recomanable seria escaldar una mica les fruites i després afegir una mica més de mantega. Queden molt bé, queden molt més lleugeres que les de xocolata. Ara, per exemple, o una mousse de plàtan, que és espectacular, quan se mos comencen a quedar aquests plàtans tan madurs, substituïm el xocolata per plàtan i queda una mousse molt gustosa i molt més lleugera, molt manco calories que la que hem fet avui. Jo m'agrada molt la mousse de plàtan. De fet, era la següent pregunta que tenia. Una mousse de fruita. O sigui que a l'hora de fer la mousse de fruites, l'únic que hem de tenir en compte és que, per una qüestió sanitària, és a dir, tenim ous que són una mica delicats i ja els acabem en almíbar, que està bé coure-la un poc. Això vol dir que la podem passar un poc per una pella, o el més senzill del món és posar-li un film damunt i que se'n vagi dins el microones 7 o 8 minuts i ja la tenim cuita, ja tenim com aquella compoteta. Perquè barrejar ou cru amb una fruita crua no és molt recomanable, a no ser que mos ho hagin de menjar tot d'una. I com que les mousse requereixen un repòs, jo sempre recomano coure una mica la fruita. Després sí que la podem decorar amb una mica de fruita fresca, que pot ser la mateixa fruita que hem utilitzat per fer la mousse. Fraules, plàtan, una mousse de plàtan és brutal, molt fàcil de fer. Molt bé. La nostra amiga vegetariana ens demana una vegada més, una setmana més, a veure alternatives de postres per a vegans. La veritat és que estic molt content perquè aquesta seguidora és molt fidel, però també me dona molta canya. La volem que se manifesti per Facebook, si vol, que mos fa molta il·lusió conèixer-la i xerrar una estona també. M'ha fet això per matar els colors i m'ha dit, mira, és que fas postres i no en tornes a fer cap de vegà. A utilitzar mous perquè és un poc el fil conductor d'aquestes postres, és a dir, fem una coca, després en el vermell d'ou fem la crema i en el blanc fem la mousse. La mousse se pot fer sense ou. Hauríem d'anar-hi a través d'una margarina i allò que muntaríem seria aquesta margarina i posaria la resta d'aliments que volem. I allò que el veolaríem, per dir-ho d'alguna manera, aniríem des d'una patata bullida o una cosa així. Tècnicament no és fàcil. Per tant, aquesta la descartaré, li explicaré a ella directament perquè és més complicada. Les altres dues no tenen cap problema. És a dir, la coca que hem feta, si li llevam els 4 ous i li afegim una mica d'oli i una mica més de canari, ens sortirà una coca que és apta, sobretot per gent que té colesterol i que vigila molt els ous, també la podem fer sense cap problema. És a dir, un sobret i mig de canari i en vez de 75 grams d'oli que hem posat, n'hi posem 100 i 50 grams més de sucre. És a dir, una coca vegana podríem dir que és 150 grams de farina, 200 grams d'una llet vegetal, d'ametla, de soja, d'allò que prenguen nosaltres, i 100 grams d'oli. Jo sempre utilitzo un oli d'oliva, en aquest cas també l'he utilitzat, però per al pas que vulgueu, i en aquest cas aniríem a un 20 grams d'impulsor. I faríem una coca vegana. No tindríem sol, cada ingredient aporta allò que porta. I en el cas de la crema, evidentment, ens llevam els ous i posam una miqueta més. Aniríem damunt 45 grams de fècula de blat de les Indis i la llet d'allò que volem. També podríem fer la crema perfectament amb la coca que tenim. La mousse, tècnicament, és una mica més complicat i jo li respondré directament a ella amb dades i tot. Molt bé. Què més? Ens demanen d'on ve el nom de llet amb crostes. Podríem dir que la llet en crostes té com
dues teories del nom. Una, supos que una mica per assimilació, i podríem dir que pertany més a la cuina més popular, és allò de posar llet, com unes sopes de llet, una mica lligades, un temps no se solia utilitzar midó, sinó un poquet de farina torrada. Després va començar una mica amb els ous, però les receptes més antigues eren farina torrada, llet, i s'utilitzaven per posar-hi crostes d'allò que tinguessin, normalment pa i una mica de sucre, mel o arrops, i se feien com aquestes cremes, similar a això que nosaltres hem fet. Però la llet en crostes canònica és un plat de senyor i s'assembla molt més a que hem fet avui i que després la crosta realment seria una capa de merenga que posaríem, per tant, la crema, el vermell d'ou anirien dins la crema i a damunt li posaríem una merenga que li faríem una crosta dins el forn. El gratinaríem dins el forn. Aquesta és la més canònica. Encara que hi ha molta gent que no mena llet en crostes a alguna cosa molt semblant a això que nosaltres hem fet, perquè a les cases més, podríem dir, més populars, aquesta recepta no va arribar. Aquesta ha quedat més el receptari dels senyors. Seria com unes sopes de llet, o no? La llet en crostes seria com unes sopes de llet, però amb farina torrada, per dir-ho d'alguna manera, i que se deixaven quallar en fred. Aquestes serien les més populars, però la recepta més canònica i la que realment deu el nom és això que hem fet avui, més una crosta de merenga i gratinada dins el forn. Molt bé. Supos que té influències dels suflers francesos, perquè la cuina de senyor d'aquí hi va haver uns moments en què mirava molt cap a París. Més preguntes. Quan faig coques sempre em pugen molt, però després baixen i queden més altes de les voreres que del mig. Això sol passar. Això passa moltíssim, moltíssim. És un dels mals que la gent te comenta. De fet, ha hagut molta gent que ha fet aquesta pregunta en diferents vegades, no l'havia posada cap vegada. Realment aquí és una qüestió amb la coca que jo vos he recomanat, no vos passarà. Perquè hi ha un equilibri ja calculat d'expansius que podrien ser tots aquests ingredients que posam a dins qualsevol recepta i que tenen la capacitat d'expandir-se i de desenvolupar. El greix ho és, sol ho és, els ous ho són i, evidentment, el canari ho és. Moltes vegades, muntar més els ous, això que moltes vegades pensam, no, muntaré molt els ous, és contraproduent, perquè com que ja han desenvolupat els ous al màxim, quan arriben dins el forn creixen, però no tenen força per aguantar aquesta farina que li han posat i després caben del mig. Podríem dir que en la fórmula que vos he donat, que és una coca molt primària, no passarà. Però si vos passa és perquè teniu un desequilibri a les vostres receptes entre el greix i sobretot la temperatura. Si posam la coca i li donem molta temperatura de tot d'una, els ous i els impulsors que tenen, ja siguin químics o ja sigui perquè han muntat els ous o perquè té mantega o perquè té oli, xuflen la coca, però després no té força de dins per aguantar-la i cau. Per tant, és important coure, jo som molt partidari de les coques, sobretot aquestes coques que han de ser humides i que no són de coure-les a temperatures baixes mitges, és a dir, no superar mai els 175 graus. Així aconseguirem que pugi d'una manera molt més controlada. Però moltes receptes d'aquestes que antigament que trobarem receptaris antics que diuen muntar el blanc per separat del vermell, avui dia, amb les eines que tenim, podem anar directament a muntar les ous sencer, perquè penseu que un temps muntaven amb una varilla i clac, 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 i per això tot se muntava per separat. Avui dia, que tenim batedores elèctriques molt fortes, si muntem ous sencer, per aquestes receptes, moltes vegades ens evitarem aquests problemes. I és perquè tenim eines molt més bones i hem mantingut les receptes, per tant, desquadram un poc els impulsors. La pastisseria és bastant tècnica, però realment és un poc l'equilibri entre que quan acabi de pujar ja sigui cuit. Va, molt bé. Receptes antigues de gató o d'aquestes receptes, proveu de muntar només els ous directament i veureu com vos funciona molt bé, perquè avui dia tenim molta maquinària. Amb un túrmit de 20 euros tenim més energia que amb una molla. Ho provarem de fer així. Jo un truc que me varen dir fa anys i que mai m'ha funcionat va ser el fet de sustar la coca.
Sí, assustar la coca, val més assustar el veïnat i tirar-li pel cap. No serveix per res. No serveix per res. No, això són aquelles coses que qualcú diu qualque vegada. Jo ho he mencionat moltes vegades. Jo m'encanta la cuina, però no, jo som com Sant Tomàs, no crec res fins que no ho comprovi. I la ciència de la cuina és molt important. És a dir, pegar un cop una coca pot ser que si l'únic que tens és un parell de bimbolles d'aire, en aquell moment que els atires, surtin. Però si tu davalles una mica la temperatura del forn i no muntes tant els ous, o davalles una mica de la quantitat de canària o de greix, això funciona. Lo de sustar la coca... No, no m'ha funcionat mai. No. Molt bé. No ens estan entrant preguntes de les receptes d'avui, per tant, podem passar a les que t'han arribat de la setmana passada, que recordeu que era el bacallà amb caragols. Sí, també n'hi ha arribat moltes. Sí, molts diuen, vaig fer caragols i em varen quedar tots dins de closca. Per què? Això és una cosa que també han demanat un parell de persones en diferents matisos. Si fas els caragols, no és molt agradable de contar, però s'han d'enganar. Per tant, del que se trata és, si són cercats teus, perquè entenc ja entenc que quan una persona diu això és que els ha cercats o que els hi han regalats. M'agrada molt, primer, donar-los menjar, que els caragols s'apurguin, després fer-los ben nets i en el darrer moment, abans d'anar a l'insolla, a mi m'agrada despertar-los amb una mica d'aigua teba, és a dir, els pas per una mica d'aigua teba, molt alerta, si són molt calents s'amaguen i si és freda també s'amaguen. Per tant, una mica a uns 30 graus, és a dir, que tu la notis tabeta però no te cremis, i els desperts, després els de port dins olla, sense sal ni prepacoent, molt important, perquè si no els caragols se senten irritats i s'amaguen, ni sal ni prepacoent, i les herbes. Tapam l'olla i la posam al mínim possible, és a dir, a tot el foc més petit que tinguem. Això farà que l'aigua se va encalentint molt poc a poc i tots els caragols treuen la banya. Una vegada que l'aigua es calenta i ha començat a bullir, posam sal, posam prepacoent i ja pot bullir un ritme normal. Però aquesta és la manera, és a dir, el fogó més petit i més poc a poc. Ha de tardar com a mínim 30-35 minuts a arribar a una temperatura alta. I així els enganam i totes les banyes queden de fora. Molt bé. Una altra pregunta referent a l'allioli. Diu, sempre la muntanya i l'allioli i la maonesa. Pots explicar pas a pas com fer-la perquè això no passi? Aquesta persona no l'he posat perquè n'hi havia dues que demanaven l'allioli i l'altra demanava la maonesa, però una m'explicava que ha arribat a provar moltes coses. Que el seu padrí no sé què fa, que no havien de xerrar. Després, que havia de girar, no me'n recordo si havia de girar sempre cap al dret o cap a l'esquerra, el que m'explicava. M'ha fet molta gràcia perquè m'ha dit que havia anat a comprar un turmig i havia d'anar que giràs cap a la banda que li havien dit. No recordo si era dretes o esquerres. Va ser molt divertit. Allà podríem dir dues maneres, no? Quan en feim poca, que solem utilitzar els braços dels turmigs, podem posar sou o llet, que són els productes més habituals, clavar els braços dels turmigs davall de tot, posar-hi sol i que han d'emplear, és a dir, que sempre va entre 2 i 3 vegades la quantitat de llet que tinguem a dalt, és a dir, si posam 100 mil·lilitres de llet, per exemple, que és una lactonesa que molta gent avui dia fa per no tenir problemes amb els ous, hem de posar, per exemple, 250 mil·lilitres d'oli directament. Clavam els turmits fins a baix i anem moguent molt a poc sense aixecar i això fa que va entrant a poc i així no s'atava mai. I després, si n'hem de fer més o si ja ho tenim més per mà, aquesta fórmula funciona molt bé. És a dir, mesurar la quantitat d'ou o de llet que tenim i posar-li 2 vegades i mitja directament i no s'atava. I és important també que els dos elements estiguin a una temperatura similar. És a dir, que l'oli no estigui molt calent i sol molt fred, ni viceversa. L'oli no sol estar fred perquè no el solen guardar dins la gelera, però està bé que estiguin a temperatures iguals. Però si movem, és a dir, una maonesa molt líquida, 2 parts de greix per
per una de llet o ou o allò que hi posem. I una molt espessa en tres parts. Quan mos passant de 3 parts és quan s'atada i abans de les dues no lliga. És física i química molt fàcil. Molt bé. Després, la darrera pregunta per la recepta de la setmana passada del bacallà mos diu: allà on visc ho tinc malament per comprar peix, com saber si el peix congelat és de bona qualitat i per què hi ha tanta diferència de preu en el bacallà? Són dues preguntes. Entenc que quan me diu peix, ella potser se refereix al bacallà, bé, no, això era un senyor, un home. El peix congelat, avui dia hi ha peix congelat molt bo. Jo sempre defensaré el producte local i consumir productes d'aquí, però de vegades, o per diferents motius, no pot ser. Per tant, dues o tres coses a tenir en compte. Primer de tot, origen. Origen no és tant d'on ve com està tractat. És a dir, fixeu-vos que no posi preelaborat. Moltes vegades, sobretot pops, calamars, sipis, que els hi donen un bull, els ablanquegen, i això no és recomanable. És a dir, no compreu productes preelaborats. Jo no som partidari de comprar sipis, ni pops, ni calamars nets, perquè tots aquests ja tenen un tractament químic, per tant, els lleven gust, però no elaborats. Després, que estiguin congelats a dins el mateix barco que els de pesca, normalment posa congelats a bord, això és molt important. I després, fixeu-vos en sol glaçejat, que no tinguin molt de gel per damunt, perquè en aquest cas estem pagant gel a preu de peix. Què podrien ser les tres? Després, la segona pregunta és molt més bona de respondre. Per què hi ha tantes diferències entre el bon bacallà i altres coses? Perquè allò que és tan econòmic no és bacallà. Són sucedanis, si en vàrem parlar fa un parell de setmanes, i se venen molt de sucedanis, a banda de peixos que estan congelats amb molt de glaça i tot això, molt d'allò que saben com a bacallà no és bacallà. Ja vàrem explicar noms fa un parell de setmanes, no hi tornarem a entrar, però sí que és important fixar-s'hi un poc. I duros a 4 pessetes no n'hi ha. Però això no vol dir que siguin bons ni dolents, sinó que no és bacallà. Molt bé. També ens han arribat preguntes així que no tenien res a veure amb les receptes que hem fet. Una diu: els diumenges sempre anem a casa amb ma mare a dinar i fa una porcella rostida boníssima. Jo aquestes setmanes ho vaig de fer així com ella me diu, però la corna em queda blana. Per què deu saber que li queda blana? No mos conta res. La resposta també m'apareix molt fàcil i és perquè no la fas com ella te diu. La primera, segona, ben aviat podrem anar a tornar a fer dinars familiars amb els familiars. I la tercera, jo l'únic que puc fer és explicar com faig jo la porcella. I és posant-la en adob, i després, així com m'agradi, 7 o 8 hores. I després jo sempre, a l'hora de rostir-la, la poso en la pell cap amunt i hi poso un dit d'aigua dins la rostidora. Ja em vaig parlar la setmana passada o l'altra, que ens van demanar d'una espalda d'això, targuipans. I el que faig és a una temperatura d'uns 160-170 graus tot el temps, rostint, i quan ja comença a ser ben cuita, és a dir, quan ja d'una hora i un quart, li trec tot el líquid i ho segueix rostiguent una estona més. I així sol quedar cruixent. La porcella cruix per dos motius, per deshidratació i per desgreixament. Per tant, hem d'aconseguir que perdi aigua i que perdi greix que se coma fregeixi dins ella mateixa. I el que no va bé a la porcella perquè quedi ben cruixent és banyar-la constantment a la pell, almenys que se vagi secant. I que aviat em pugui anar a menjar a casa mare aquesta persona que m'ho ha fet. Això esperem. Després ens demanen, la darrera pregunta és: com poden saber fora tastar si una sobrassada és bona? Primer de tot, jo me fiaria d'un proveïdor que conegui. És a dir, ja hi comença a haver proveïdors de sobrassada que fan les coses molt ben fetes,
Desgraciadament, no tota la sobrassada que se fa va en nom d'aquest producte tan significatiu per nosaltres ho és, però sí que hi ha llocs que se fa molt bé. Un indicador que ens pot ajudar, a banda de que ens posi que és d'un porc negre o blanc o aquestes coses que en principi ens haurien de dir però no, és el percentatge de greix. A nivell casolà, sempre sabem que més o menys s'hi posa un 50% de carn, un 50% de greix, i per aquí ens poden moure 10 per amunt, 10 per davall. Per tant, quan jo he vist sobrassades amb unes quantitats de greix que superen el 80 i el 90%. Si miram l'etiqueta que ho ha de posar i veiem que el greix supera un 75 o un 80, vol dir que la sobrassada no és bona. Per tant, normalment les sobrassades bones si les sobrassades són bones, tindran al voltant d'això, d'un 50 o un 60% de greix màxim. Això és l'únic tret objectiu. Després estaria molt bé que dugués tap de cortí en vez de dur segons quin tipus de prova, però això ja és filar molt prim, el porc negre per mi és un plus, però d'entrada, sobrassada comercial, per dir-ho d'alguna manera, el percentatge de greix és important. Molt bé. Bé, ara és hora de pels qui ens estan escoltant en directe si volen fer preguntes. Ara és el moment, si qualcú s'anima. On ha entrat una? En Jaume Palleres, pots donar consells de conservació? De conservació? De les sobrassades. Abans ens ha fet un comentari que diu les botigues s'arrosteixen, és un desastre. Pot donar consells de conservació? De les sobrassades, Jaume, dius, no? Bé, si és de la sobrassada, un rebost és la millor manera. Jo no som molt partidari de posar sobrassada dins la gelera, que nostre procura que no estigui mai, ni en l'estiu ni en l'hivern. Per tant, cercar un lloc una mica orejat, que no hi pegui molt ni el sol ni el vent. Sí, mos confirma que és de la sobrassada. I jo no m'agrada. Jo som molt de sobrassada vella i, per tant, si un té un celler, en l'hivern va bé que s'oregi i en l'estiu un celler s'aguanta molt bé, però, evidentment, no tothom té aquestes... Però un lloc on circuli, una bugaderia, per exemple, és un bon lloc. Si un compra un parell de quilos de sobrassada, jo sempre dic que penjar una canya dins bugaderia, que sol ser un lloc que no m'ho sap greu, potser tenir-los, és un bon lloc. Normalment deixem una finestra oberta perquè hi solem estendre i passa, és un bon lloc. Un lloc que sigui orejat i que no hi pegui el sol. Ni que no sigui molt humit. Però molt més, no? Evidentment, les cases mallorquines antigues ho tenien bé. Molts dels nostres pares o padrins vivien en aquestes cases ideals amb un sostre per l'hivern i amb un celler per l'estiu, per la sobrassada. Això no ho tenim tots avui dia, per tant, adaptaró. Molt bé. Però que no suïn, diu en Jaume. No estic tan d'acord. No estic tan d'acord en que no suïn. És a dir, jo crec que abans, ja podem entrar un poc en detall, ja que estem en sobrassadats, abans que he parlat dels 40 i els 60, jo crec que una sobrassada novella, una llangonissa, per exemple, una sobrassadeta petita, hauria de tenir al voltant d'un 50%, però després, la sobrassada vella, allò que sua més de tot no és greix, és aigua. És a dir, la carn magra té molta d'aigua. I allò que anem suant és aigua i una mica de greix. I se produeix aquesta reacció química tan famosa, que és la reacció de Maillard, i és quan la sobrassada realment se cura. Ha de suar una sobrassada per curar-se. I ha de perdre al voltant d'un 13 o un 14% del seu pes. Per tant, en l'hivern, per jo, en l'hivern una sobrassada ha de curar i en l'estiu, a principi d'estiu, ha de suar i en va suat un poc és el moment de posar-lo en lloc fresc. Si parlam de peces grosses, sobrassadetes petites, no. Jo crec que cada peça té el seu una bufeta o una bona poltrú, jo crec que ha de suar. No s'ha de fregir o torrar, com diu en Jaume aquí, però sí que ha de suar un poc. Però jo sí.
Molt bé. No mos han tret més preguntes. Per tant, si voleu donar la sessió per acabada, recordeu que el divendres que ve hi tornarem i podeu enviar les vostres preguntes tant de les recetes d'aquesta setmana com d'altres qüestions de gastronomia que us interessi saber en el correu d'en Miquel, que és miquel@cancalent.com. I moltes gràcies per la vostra assistència. Ens tornem a veure en el canal YouTube de Mallorca Literària a les 6 amb el vídeo de la recepta i a les 6:30 amb aquest xat amb el xef en el Facebook de Mallorca Literària. Moltes gràcies, Miquel, com sempre. Moltes gràcies a tu. La setmana que ve, que t'he gust que cuina. I doncs no ho sé, no ho sé. No ho saps. No, però Ventura podríem fer casa en aquesta lota vegana i fer qualque cosa vegana. Àlida. Entre vegà i vegetarià me conformo, però no utilitzarem ni carn ni peix. Al vegada una mica d'ous, Ventura sé. Però bona idea, m'apareix bé perquè és superfidel i a més crec que mos esperaran amb un garrot darrere el portal. S'ho mereix, un pot de casa. Bona idea, aquí ho farem. Molt bé, fins la setmana que ve. Moltes gràcies per tot. A reveure.